Càritas gairebé no ha parat en tot aquest any excepte els primers dies de l'estat d'alarma per organitzar-se. Els voluntaris van seguir repartint aliments i atenent famílies, tot i que per edat era recomanable que es quedessin a casa. Farem un repàs a l'important tasca que ha fet l'entitat durant la pandèmia. Bona tarda. En les dues darreres setmanes hi ha hagut dos intents de robatori sense èxit en dos centres d'ensenyament de la ciutat. Aquests fets se sumen a la d'altres robatoris, sobretot de material informàtic, que darrerament han patit algunes escoles i instituts de Terrassa. És per això que l'Ajuntament ha desplegat un pla de seguretat en la que hi participen Mossos i també Seguretat Privada. Avui dimarts fa 165 anys que va arribar el primer tren a Terrassa, un esdeveniment que va ser clau per al desenvolupament de la ciutat, que en aquell moment tenia poc més de 4.000 habitants. Una exposició virtual mostra imatges inèdites d'aquesta efemèride. Aquests dies estem fent un repàs del que ha donat de si el primer any de pandèmia, que ha estat molt. Les entitats del tercer sector han tingut més feina que mai perquè les desigualtats socials encara s'han accentuat més. Avui posem el focus a Càritas. Càritas va atendre el 2020 més de 2.000 llars de Terrassa, Matadepera, Ullastrell i Viladecavalls, donant servei a 4.500 persones. L'entitat no va aturar l'activitat, excepte els primers dies de l'estat d'alarma, per organitzar-se. Els voluntaris, la majoria gent gran, van seguir repartint aliments i atenent famílies, tot i que per edat era recomanable que es quedessin a casa. S'hi van afegir estudiants i joves amb ganes de donar un cop de mà. I és que amb persones a l'atur, ERTO sense cobrar i els serveis socials municipals col·lapsats, les famílies que necessitaven ajuda es van incrementar alhora que ho feien les donacions d'aliments. A Càritas no donaven a l'abast. S'hi ha afegit molta gent que no havia anat mai a demanar, però que es van trobar sense feina, es van trobar que no sabien on anar i venien aquí. I hem tingut moments que no podíem atendre tota la gent que ens venia. A l'octubre, Càritas va posar en marxa el projecte de suport a joves en situació irregular i risc d'exclusió, que no tenen dret a cap ingrés i sovint tampoc on dormir. N'atén una trentena. Fan activitats dinàmiques per socialitzar-se, aprendre català i castellà i preparar-se per trobar feina. La preocupació principal de Càritas és que es puguin empadronar i que tinguin lloc per dormir. Aquest projecte necessita 60.000 euros anuals. La gent que ve aquí a Càritas, nosaltres diem que són els últims dels últims. I són gent que fa poc que han arribat o que no porten 3 anys. Molts no estan empadronats i com que no estan empadronats, doncs no tenen accés a la sanitat pública. No trobem habitacions per tota aquesta gent que està o que estan al carrer o que estan en un pàrquing o en un sofà que li deixen, per exemple, no? Unes hores per descansar però això no ho podem solucionar, no trobem habitacions. Els programes de voluntariat i ajuda de Càritas no s'acaben aquí. A banda de la distribució d'aliments per les parròquies i el programa per a joves, l'entitat fa tallers d'inserció, d'orientació i mediació laboral, atenció domiciliària, suport informàtic, reforç educatiu de primària i secundària i organitza un grup setmanal d'ajuda mútua entre persones en situació irregular. També ensenya a fer tasques de planxa, neteja de llar, cura de persones grans i ara confecció de mascaretes. I els expliquem ara el cas de la Rosario, que als seus 97 anys ha estat desnonada per error del seu habitatge a l'Hospitalet de Llobregat. Ara viu amb el seu fill a Terrassa amb l'objectiu de recuperar la tranquil·litat perduda les darreres setmanes. Poc es pensava la Rosario Bravo que als seus 97 anys viuria en primera persona el desnonament del seu habitatge. La propietat va executar una ordre de llançament dictada per un jutjat de l'Hospitalet en el seu habitatge habitual des de fa 60 anys. L'ordre anava dirigida a un apartament per sota d'on vivia ella, però per un seguit d'errors van canviar el pany i van treure del seu pis les coses de la Rosario. En el moment de l'entrada a l'habitatge, ella era fora, però quan hi va arribar ja no hi havien les seves pertinences. I diu, ai, si se falten les cames, ja se lo han llevado, que yo lo tenía debajo de la almohada de la cama, ya se lo han llevado, mis libros se han llevado mis libros, ya me piqué en el libro y ya digo, Dios mío, con todo lo que le cuento yo a mi hijo.
Todo lo que a mí me ha pasado es lo que he escrito en el libro. Me puse histérica, perdía, que ya no atinaba yo, ya no atinaba. Luego ya después ha sido cuando me he dado cuenta. La seva família denuncia els errors en l'acte del jutjat i també a la propietat de l'habitatge que després de 3 setmanes encara no ha fet cap gest per restituir l'equivocació. Llamamos a las fincas y decimos, oiga, pasa esto, no podemos entrar porque dicen que ha habido un desahucio y han venido a casa de mi madre. Estamos a corriente de pago, ¿qué es lo que pasa? Que había habido un desahucio en el ático primera. Y que mi madre vive en el sobreático primera, el piso de encima. Total, que reconocen que había sido un error. Y cuando viene esta persona, pues entramos a la vivienda con ella. Y entonces cuando vamos descubriendo que la habían medio vaciado, no toda. Lo que sí es cierto, que por parte de la propiedad, de las fincas y del juzgado, ninguna noticia a día de hoy por parte de ellos. Para rehacer las pertenencias de mi madre. La família denunciarà un fals desnonament que mai s'hagués hagut de produir. Dicho acta da fe que en el piso de mi representada no había ningún tipo de mueble, con lo cual podríamos estar ante un delito de prevaricación. Y lo que intentamos pues es sencillamente la restitución, en la medida de lo posible, pues de los bienes y enseres de mi representada, y si no, pues que se pague una justa indemnización por ello. Ara la Rosario, des de la casa del seu fill a Terrassa, espera recuperar la tranquil·litat perduda que un dia li van arrabassar per un seguit de greus confusions. L'Ajuntament, el CatSalut i el Taulí estudien la possibilitat de fer properament una vacunació massiva a Sabadell i alguns municipis del Vallès a la pista coberta d'atletisme. Això sí, primer s'hauria d'adaptar l'espai amb les mesures sanitàries corresponents. Les diferents administracions valoren fer servir la pista coberta d'atletisme com a centre per vacunar a la població de Sabadell i també d'alguns municipis propers. Tal com ha avançat el diari Sabadell, les instal·lacions de la pista d'atletisme són el millor espai per fer una vacunació massiva. Malgrat això, caldria adaptar l'espai. Cal recordar també que la pista d'atletisme, propietat de l'Ajuntament de Sabadell, ja va cedir les instal·lacions a través d'un conveni a CatSalut durant el primer brot de la pandèmia. En aquell moment es va convertir en un hospital de campanya que buscava disminuir l'estrès dels hospitals que es trobaven saturats. L'Ajuntament de Sabadell està disposat a posar els mitjans necessaris per dur a terme la vacunació. De moment, però, el CatSalut utilitzarà professionals dels CAPs de la ciutat. Un dels problemes que poden tenir els equips de seroteràpia és que part del medicament es quedi en els tubs i no li arribi del tot al pacient. Un equip del campus de l'UPC de Terrassa ha patentat un sistema que el que fa és netejar els tubs d'aquests equips i evitar que es malbarati el medicament. Un grup d'investigadors de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual i de l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional han patentat un innovador sistema electromecànic que purga i neteja els tubs dels equips de seroteràpia. D'aquesta manera s'evita que el fàrmac quedi retingut en l'equip de perfusió i el pacient rep la totalitat de la dosi prescrita. S'evita malbaratar medicaments i contaminar el medi ambient. Dos professors i investigadors de l'Escola Superior d'Enginyeries, Javier Álvarez i Javier Freire, Adelina García, infermera i professora de l'Escola Universitària d'Infermeria i Daniel García, enginyer, són els 4 professionals que formen el grup de treball que ha fabricat i patentat l'invent. Existeixen altres sistemes de purga d'equips de perfusió al mercat, però són manuals. Aquest és totalment automàtic, evita el contacte del líquid amb la vàlvula i, per tant, no hi ha risc de contaminació. Aquest invent té una segona ampolla de sèrum fisiològic connectada en forma d'Y al tub que administra el fàrmac i un sensor òptic instal·lat al dispositiu de degoteig. Quan no arriba medicament, el sensor activa l'electrovàlvula i aquesta tanca el tub per on baixa el medicament i connecta el sèrum. D'aquesta manera, el medicament retingut al tub baixa i s'acaba d'administrar al pacient. L'Ajuntament ha reforçat la seguretat a les escoles després de diversos intents de robatori de material informàtic. Els Mossos i la seguretat privada formen part d'aquest dispositiu que l'oposició veu insuficient.
En les dues darreres setmanes hi han hagut dos intents de robatori sense èxit en dos centres d'ensenyament de la ciutat. Aquests fets se sumen a la d'altres robatoris, sobretot de material informàtic, que darrerament han patit algunes escoles i instituts de Terrassa. Aquests delictes s'han tractat aquest dilluns al matí en la Comissió Informativa de Cicles de la Vida. En els darrers dies, l'Ajuntament ha desplegat un pla de seguretat que va des de la col·laboració amb els Mossos d'Esquadra i la vigilància privada fins al reforç d'altres mesures, com pot ser la instal·lació d'alarmes. Aquest cap de setmana, no sé si ho sabeu, però hi ha hagut un intent de robatori amb una escola. En coordinació amb Mossos i amb policia municipal, de cara al reforç que sigui necessari en cada moment, en marxa tot el que vam dir en relació a la seguretat privada o a les alarmes i la localització de punts vulnerables i tot s'està fent. Unes mesures que per l'oposició no són suficients i demana la definició, identificació i intervenció en els perfils dels presumptes responsables per poder treballar programes de suport a la integració. Aquest debat s'ha acompanyat de les xifres de la provisió de material informàtic a les escoles i de la seva connectivitat a la xarxa telemàtica. En aquest sentit, el 99,8% dels centres d'ensenyament ja estan connectats a la xarxa Wi-Fi. D'altra banda, el 53% dels alumnes de Terrassa ja disposen d'un ordinador portàtil cedit per ensenyament, una xifra que entre el professorat arriba gairebé a la totalitat del personal docent. Avui fa 165 anys de l'arribada del tren a Terrassa a l'estació del Nord. Aquest fet va ser cabdal per al futur desenvolupament industrial i demogràfic de la ciutat. L'efemèride coincideix amb el 40è aniversari del Club Ferroviari de Terrassa, que ha preparat una exposició virtual amb imatges inèdites del tren a la ciutat. Aquest dimarts fa 165 anys que va arribar el primer tren a Terrassa. Un esdeveniment que va ser clau pel desenvolupament de la ciutat, que en aquell moment tenia poc més de 4.000 habitants i que va significar una empenta per la seva industrialització i per convertir-se en una de les ciutats més importants de Catalunya. Terrassa va ser de les ciutats, del poble en aquell moment, que li va arribar el ferrocarril més d'hora. Penseu que només feia 10 anys que havia arribat a Mataró. Per Terrassa va ser com un impuls de cara a tota la seva industrialització, no? Per treure les matèries del textil i tot això. Un aniversari rodó que també coincideix amb el 40è del Club Ferroviari de Terrassa, que ho ha volgut celebrar amb una exposició que, per les circumstàncies actuals, haurà de ser virtual. En la situació que estem, doncs, fer alguna cosa presencial era complicat, alguna xerrada i això, i hem decidit de fer una exposició virtual, tota una sèrie d'imatges que en algunes són inèdites. Tot això lligat amb l'arxiu que té el Club Ferroviari dels seus socis. Dissabte el club va fer d'anfitrió de l'Assemblea Anual de la Federació d'Amics del Ferrocarril de Catalunya, que s'havia de celebrar al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica, però que per les restriccions sanitàries es va haver de fer en format virtual. El Club Ferroviari, que a principis de març va tornar a arrencar el trenet de Vallparadís, està en bon estat de forma, amb uns 150 socis. Les activitats del 40è aniversari continuaran al llarg de tot l'any, però sobretot després de l'estiu, a l'espera que la situació sanitària millori. En el marc de la commemoració del 8 de març, el grup municipal de Junts per Terrassa va organitzar ahir la xerrada El lideratge de les dones en les TIC, a càrrec de la directora general de Societat Digital de la Generalitat de Catalunya, Joana Barbany. Barbany, en els propers anys, ha dit que sentirem molt a parlar de la bretxa digital, tant pel que fa a la connectivitat com al coneixement necessari, i ha remarcat que aquesta ha de ser una prioritat en l'estratègia de país. El sector de les TIC ha seguit creant ocupació durant la pandèmia i generant noves oportunitats. A Europa es calcula que falten 7 milions de treballadors per cobrir els llocs de treball que necessita aquest sector, que ja ha igualat a l'automobilístic en el nombre de treballadors. Però sí que el tema dels continguts, de crear les webs, doncs ja era una feina interessant. Mica en mica vaig anar d'aquest... Bueno, que és interessant també tenir perfils polítics. I anem ara cap a la llibreria Sinúcia, que ha organitzat una jornada de formació sobre la llei trans que ha elaborat el govern espanyol i que ha generat certa polèmica entre diversos sectors feministes. L'objectiu ha estat, sobretot, trencar alguns mites i prejudicis sobre aquesta nova llei. Suposo que aquest regulat, doncs,
La llei trans, que vol garantir la igualtat de les persones transgènere i transsexuals i proporcionar seguretat jurídica, és un dels temes polítics que han aixecat més polseguera els últims mesos. Davant dels dubtes i les crítiques que han sorgit, especialment a les xarxes socials, la llibreria Sinusia ha organitzat aquest dissabte una jornada de formació per desfer alguns mites sobre aquesta nova llei, que està previst que arribi al Congrés les properes setmanes. Apropar, no, a la gent una realitat que a vegades costa molt d'entendre, no, perquè la gent no coneix persones trans i es creu qualsevol discurs que escolta per les xarxes sense conèixer una realitat, no, i pensem que és una bona oportunitat per apropar la realitat de les persones trans i les reivindicacions i com aquesta llei, doncs, plasma els nostres drets, no? I plasma aquestes reivindicacions en drets que han de ser reconeguts. Alguns dels mites que han volgut trencar són, per exemple, que la llei trans blinda uns rols de gènere tradicionals o que les dones trans usurpen els espais feministes. A més d'una conferència i debat, la jornada s'ha completat amb un taller de mems. De fet, l'humor ha estat una constant al llarg de tota la jornada. Per mi és la millor manera. O sigui, jo crec que res desarma tant un argument que és fal·laç com la reducció a l'absurd, no? I dir, escolta'm, que això que dius no ho veus, que no té sentit? I sí, una mica aquesta risita, però també sense caure en una desqualificació personal ni cap mena de vexació cap a ningú. Tot plegat per desmuntar el que qualifiquen de conspiranoia contra les persones trans i per defensar una llei que ha de garantir, segons diuen, drets bàsics sense passar per uns filtres caducs i sexistes. Sant Quirze del Vallès va lliurar dijous passat el Premi Dona 2021 a la periodista Laura Rossell en un acte celebrat a la patronal. Es reconeix a Rossell el seu treball per la igualtat d'oportunitats de les dones i també com un exemple de constància i esforç. La sala Josep Brossa de la patronal a Sant Quirze va acollir dijous 11 de març l'acte de lliurament del Premi Dona 2021. Enguany, el guardó ha recaigut en la periodista Laura Rossell. El reconeixement dona visibilitat al valor del treball realitzat per dones que hagin contribuït a millorar la situació del col·lectiu en tots els àmbits i també a avançar cap a relacions equitatives entre dones i homes. Laura Rossell va iniciar la seva trajectòria professional a Ràdio Sabadell i des de llavors ha passat per diversos mitjans com 8TV, RAC1 o TV3. Actualment dirigeix el Matí de Catalunya Ràdio. Sempre vinculada al seu municipi de naixement i on actualment resideix, Sant Quirze del Vallès treballa per la igualtat d'oportunitat de les dones com a exemple de constància i esforç. Rana fa molta il·lusió i per mi és un orgull com a dona i com a santquirzatenca rebre aquest premi. Jo sempre he tingut caps que han estat homes, ara tots els meus caps són homes. Llavors mai he tingut una dona que m'hagi manat. Per tant, a totes les empreses on he treballat, el que ha primat, el que prioritzava, era la manera de fer masculina, dels homes, lideratge masculí. Per tant, això ja és una desigualtat. Això vol dir que no estem en condicions d'igualtat, homes i dones. Hi ha molta feina per fer, però jo estic contenta perquè en pocs anys hem fet molta feina. És a dir, en els últims 3-4 anys, que és quan el 8M ha fet una explosió, hem sumat moltes forces. Hem sigut moltes més les que hem sortit al carrer, les que hem aixecat la veu i hem dit no, però fins aquí, no? L'acte també va lliurar el reconeixement de distinció nacional, enguany per a títol pòstum per a Montserrat Carulla. Una llarga trajectòria professional i personal avalen el guardó, així com el fet de ser un exemple de constància i lluita. També es va lliurar el de distinció internacional, a Elena Maleno, per la seva militància i investigació en el camí de la defensa de les dones migrants. Després del lliurament institucional dels guardons, va tenir lloc el monòleg teatral de Pamela Palenciano, No solo duelen los golpes. L'acte va acabar, doncs, fent una mirada al tipus de relacions que es mantenen en el marc del patriarcat, construint-les i patint-les. En la divisió d'honor masculina d'hoquei, l'Atlètic és líder després de superar el tennis i el Complutense, l'Egar empatat en aquesta competició. El Terrassa ha sumat un dels 6 punts en joc. L'Atlètic Terrassa és el nou líder de la divisió d'honor masculina amb 42 punts, un més que el Club de Campo, després de guanyar els dos partits de la doble jornada d'aquest cap de setmana. Dissabte els de Xero Gasol es van imposar per 3-1 al tennis, mentre que diumenge ho ha fet per 2-1 davant l'SPB Complutense. Pau Conill, amb el temps pràcticament complet, ha acabat donant el triomf als de Can Sales.
El fins ara líder, el Club de Campo, s'ha deixat 2 punts davant un club Egara que dissabte derrotava 3-1 a línia 22, mentre que diumenge ha empatat a 2. I això que els del Pla de Bonaire s'han col·locat amb un favorable 2-0 en el tercer quart, amb un penal córner transformat per Pau Quemada i una gran acció col·lectiva finalitzada per Marc Requesens. Però els madrilenys han neutralitzat aquest avantatge amb 2 accions de penal materialitzades per Alejandro Álvarez i José Basterra. L'Egara és tercer amb 39 punts. Ells al final estan 2 punts per davant i l'empat poder ja el donaven per bo i més d'anar 2-0 avall. Sap greu per això, perquè no hem sabut mantenir aquell avantatge del marcador. Dependre doncs, el per què no ha sigut així, dependre el per què de gestionar aquestes avantatges, perquè bueno, últimament ens està passant això, de que som capaços de posar-nos per davant en partits d'aquests difícils i pel que sigui doncs, no sabem gestionar, bueno, hem de millorar a gestionar doncs, aquests moments, aquestes situacions. Per qui no ha estat beneficiosa aquesta doble jornada és pel Club Deportiu Terrassa, que segueix ocupant plaça de promoció per a permanència en sumar només 1 dels 6 punts en joc. I això que dissabte arrencava un valuós empat a 1 contra l'SPB Complutense. Enric Miralles, de penal, va avançar al quadre de les Pedritxes, però els visitants van equilibrar el partit mitjançant Javier Fernández. Ha estat contra el tenis, un rival directe, on els de Ramon Rius han encaixat una dolorosa derrota per 2-3. Tot i el gol inicial d'Edu d'Ignacio, els càntabres han capgirat el marcador i s'han col·locat amb un 1-3 que ha fet inútil la darrera diana local de Jean Lara. Cap de setmana, jo diria que negatiu, no? En valoració general negatiu. Possiblement ahir vam treure un punt que era or, però està clar que on teníem que puntuar i on teníem que treure els 3 punts era avui contra el tenis i no ho hem sabut fer. No hem sabut fer, hem entrat tard al partit, a destemps, ens ha faltat xispa. A línia 22 manté el punt al seu caseller en perdre el derbi de dissabte al Pla del Bonaire i també l'últim partit contra el Futbol Club Barcelona. L'agrenc Dani Olmo ha entrat en la llista de 24 jugadors cridats pel seleccionador espanyol absolut Luis Enrique de cara a afrontar els 3 partits de classificació per al Mundial de Qatar del 2022. És l'última abans d'afrontar l'Eurocopa d'aquest estiu. Així, doncs, Luis Enrique continua comptant amb el mitjapunta terrassenc del Leipzig en una llista amb força novetats, com el retorn del blaugrana Jordi Alba o la inclusió del seu company, el jove Pedri, entre d'altres cares noves a la selecció. L'equip espanyol iniciarà aquesta ronda de 3 partits davant Grècia el 25 de març per jugar després contra Geòrgia el 28 i Kosovo el 31 de març. Marcos Llorente, Sergio Canales... El precandidat a la presidència del Club Natació Terrassa, Joan Herrera, ha comunicat que ha aconseguit amb escreix les 383 signatures necessàries per presentar-se a les eleccions. Avui dimarts, 16 de març, era l'últim dia per presentar-les i Herrera n'ha aconseguit 510. A l'espera que es validin durant les properes 48 hores, tot fa indicar que la seva serà l'única candidatura que es presentarà i que, per tant, serà proclamada guanyadora. L'actual junta directiva, encapçalada per Jordi Martín, encara no s'ha pronunciat, però tampoc ha iniciat cap procés de recollida de signatures. Demà, de fet, hi ha convocada una roda de premsa de l'actual president. I continuen representant-se a Terrassa algunes de les activitats de la dansa metropolitana. Dissabte va ser el torn per al ballarí Juan Carlos Lérida, que fusiona cuina i dansa dins de l'espectacle L'Hora del Ritual. Cuina i dansa s'han fusionat aquest dissabte al pati de l'Ajuntament de Terrassa en l'espectacle L'Hora del Ritual del ballarí Juan Carlos Lérida. La dansa i el flamenc empíric s'han trobat amb els gestos i comportaments rituals d'un acte tan quotidià com és el de cuinar. Juan Carlos Lérida i Marina Monsonís, artista transdisciplinar especialitzada en les arts culinàries, es troben a l'escenari al voltant d'una taula i entre patates, peix, pa, oli i hortalisses per simbolitzar un moment efímer com és la cuina i compartir amb el públic tot el que això comporta: el temps, els ritmes, els sons, la fisicitat i també les olors. El mateix Lérida, que ha coreografiat l'espectacle, ha volgut travessar el flamenc des d'un acte quotidià per a desvelar l'espiritualitat i la sacralitat del moment.
I és que la hora del ritual forma part del procés de creació la litúrgia de les hores, inspirada en la dramatúrgia del recorregut de Jesucrist des de l'últim sopar fins la resurrecció. El projecte està associat al Mercat de les Flors de Barcelona. A Terrassa hi ha arribat dins de la quinzena de la dansa metropolitana, que porta 240 activitats a 10 ciutats de l'entorn de la capital catalana, una desena de les quals a Terrassa. Doncs avui ho deixem aquí, que passin una bona tarda.